Hola, bon dia, benvinguts al nou programa Esport 99, un programa d'esport fet per gent de la generació del 1999. Avui parlarem d'alguns temes interessants que han anat sorgint al llarg de la setmana, com és el match de l'Atlético de Madrid contra el Barça, la pilota d'or, la renovació de Marc Bartra i alguna sortida d'algun possible jugador de la cantera del Barça com és Toni Sanabria, i en Lluís Mella ens portarà la càpsula relacionada amb la Copa del Rei de l'ACB. Bon dia, Iker. Bon dia. Bon dia, Lluís Mella. Bon dia, Pol Montferrer. Bon dia. Bon dia. Hola. Bon dia. Vinga, comencem doncs. A veure, com vau veure el partit aquest de l'Atlético de Madrid contra el Barça? Opinions? Vaig veure un partit molt complet, a nivell de bloc, d'equip, molt ben treballat, defensa molt bona, que és el que em preocupava més, i sí, molt ben treballat. L'atac va fallar una mica. Potser si hagués jugat Messi hauríem guanyat el partit, no se sap. Molt bé, Lluís, Mella? Pel camp és que en jugava i per com es va jugar, l'empat va ser un bon resultat. Vam patir bastant en defensa i en atac no es va ser resolutiu. Aquí tenim el guanyador de la porra de la setmana passada, el Pol Montferrer. Va apostar per un 0-0. Sí. Jo el vaig forçar una miqueta que digués un resultat amb gols, però el primer resultat que va dir va ser 0-0. I que Messi no sortirà a segona part. Que sortirà a segona part i és el que vaig dir. Què és a dir? Bueno, que bon partit, però crec que s'hauria d'haver anat més a atac, que va haver poc futbol ofensiu. Es van tancar més en defensa al Barça i va controlar molt la pilota però no va atacar molt. Paula, perdó. Bueno, un bon partit, en alguns moments una mica trebat perquè l'Atlètic de Madrid parava molt el partit amb moltes faltes i jo el que vaig trobar en alguns moments va ser una mica de velocitat en el joc, al Barça. En alguns moments movia la pilota una mica massa lenta. Bé, aquest ha sigut el comentari d'en Pau Ola. Què heu de dir que no sortís a Neymar i Messi com a titulars des del començament del partit? Creieu que va ser un encert del Tata? Neymar no, jo crec que hauria sortit de principi i Messi, bueno. Jo crec que un dels dos com a mínim hauria de sortir perquè són dos jugadors, són els dos millors del Barça amb l'1 contra 1. Si el Tata va decidir que no sortissin és perquè no havien de sortir. Haurien aportat molt a l'atac, però potser no hauria hagut tanta lluita com van oferir Pedro i Alexis. Clar, sí. Això també. Tot i Alexis no està gaire fi. Però vaig trobar falta una mica de contragol també, potser. Sí, dels Neymars, clar. Molt bé, aquesta setmana hem tingut una cita important, dilluns passat, amb la pilota d'or, sobretot molt esperada per algun jugador del Real Madrid. Què n'heu de dir del tema aquest? Felicitar Cristiano Ronaldo, perquè per mèrits ha guanyat, clar, però com ja s'ha anunciat, hi ha diversos vots que no s'han comptat de la manera com s'havia votat, o sigui que no s'han comptat bé, però no vull treure mèrit, però crec que Messi hagi quedat segon un any ple de lesions ha estat molt bé. Iker? Com va dir el Tata, la pilota ha estat el millor jugador del 2013 i per això se l'ha de felicitar. Igualment segueixo pensant que Messi és el millor jugador del món. Sí. Lluís? Dels 3 jugadors que hi havia el dilluns a la gala, crec que Cristiano era el que més se mereixia. El que més va plorar. També. Però realment és qui més se mereixia. Després podem treure el per què que es mereixia i per què no es mereixia altra gent com Messi, que va estar lesionat molts mesos, i Ribéry, que tot i... Jo crec que el van ficar bastant en calçador, perquè havia d'haver-hi algú del Bayern ja que va guanyar el triplet, però crec que no era l'home. Era prou bé. Paula, per mi era prou. què n'has de dir? Doncs jo seré directe i crec que Blatter va voler refer-se de l'error que va cometre i li van donar a Cristiano Ronaldo només per aquest fet, perquè s'ha de dir que ha començat molt bé aquesta temporada, però que la temporada passada no va fer absolutament res. I que jo per mi li hagués notat a Messi, tot i les lesions. El tema que parlaves, Pol, dels vots, aquests vots que no s'han comptat, haguessin desequilibrat la balança final o tot i així Ronaldo segueix endut la pilota? Això no ho sabem, perquè potser haurien afavorit a Messi, però potser també l'haurien pogut perjudicar. I que Ribéry quedés segon, això no se sap. Però també s'ha de dir que
van ser pocs vots els que van separar a Ronaldo de Messi. Un 4%, sí, 4%, 3%. També el Ronaldo, clar, va fer molts mèrits, però també l'han afavorit certes coses, com ja heu dit, i també la campanya que han fet. La campanya, jo li donaria un premi en aquesta campanya perquè està molt bona, jo crec. Lo de tornar a obrir les votacions després de la repesca benefici que benefici, que en aquest cas va ser Cristiano, si arriba a ser qualsevol altre jugador és un escàndol. Però ja FIFA va dir que no havia... O sigui, no havia desequilibrat els vots, o sigui, no hi era guanyador amb aquells vots. Sí, però allò és com una mica de... No sé per què volen donar aquesta imatge si ja era Cristiano el guanyador. No sé per què tornar a obrir. Abans que ampliessin les votacions, jo no el veia tan clar com a clar guanyador. Però ho ha confirmat la FIFA. Una cosa és el que hagin dit i una altra cosa és la veritat. Això també és una altra cosa, si tu vols creure, tu creus. I també donen molt com d'importància a la repesca, però Messi no va tenir d'anar a la repesca, també... I va fer una molt bona fase prèvia al Mundial. Per això que si va anar va ser perquè abans no va fer la seva feina, vale que després contra Suècia van reaccionar i van fer un partidàs. Però... A mi em sembla que els tres que hi havia potser els tres no eren els tres millors jugadors i que els que van quedar quart i cinquè, Ibrahimovic i Neymar, tampoc eren els millors. Vaig ficar a repassar Ibrahimovic i fora del Mundial. Fora del Mundial. La Lliga francesa tampoc és la més competitiva. També fora del Mundial. Neymar la Copa Confederacions... Neymar la Copa Confederacions i haver jugat una bona temporada en una Lliga brasilera, no sé si és per ser el cinquè millor jugador del 2013. Sí, però el partit que va fer contra una selecció d'Espanya, que és una de les millors del món, dona... Sí, però hi ha altres jugadors... Ibrahimovic només es mereixia el del gol. Un golaç. Sí. Sense els altres dos eren molt bonics per sobre. Es sabia quin ha guanyat. Més convencionals. Realment era un gol un poc convencional. A veure, tema Barça, temes interns. Marc Bartra, què esperem tenir en el futur? Jo crec que va fer molt feliç la renovació perquè a mi és un jugador que m'agrada molt, perquè tant defensivament per alt és bastant ràpid i a l'hora de treure la pilota jo crec que és un central que li va perfecte al Barça i és molt complet. Substituirà Puyol, Tot el que sigui renovar defenses, que és potser la línia que el Barça té que millorar més, és una bona notícia. És un dels jugadors, un dels defenses de la cantera més bons dels últims anys i pot esdevenir un gran jugador. Ara falta veure si per l'any que ve, depèn de com es recupera, si arriba a estar al 100% Carles Puyol, si hem de portar alguna altra defensa o no fa falta. Jo crec que no sé. Jo crec que Puyol no crec que estigui per jugar. Ja ha dit que té pensat retirar-se a final de temporada, potser amb una lliga tipus Qatar, però el Barça ja... I si no es retira, doncs estarà per jugar partits... Com el d'ahir, com el Getafe. Realment, si el jugador no té nivell pel Barça, tot i ser una icona, no està al Barça. Ja va passar amb Vidal. A Vidal es van crucificar els directius per no donar-li continuïtat. Potser és un jugador que passant el que ha passat no té nivell d'estar al Barça, no hi ha d'estar. Però Puyol em sembla que té contracte. Sí. Això és una altra cosa. Que a Vidal no tenim. Però dic, el Barça no és una ONG. Toni Sanabria té prou nivell per estar al Barça? Nivell, sí, però... Home, és un jugador jove i encara ha de demostrar molt. Sanabria estava al Barça B. I és el juvenil A. I no, tot i que puguis dir és que és el Barça el millor equip del món, ningú té confirmada que pugis al primer equip. I per mi anar a la Roma és millor equip que estats al juvenil A o al Barça B. I el Barça també té jugadors en aquella posició com Adama o Munir, que també sembla que sortiran molt bé. Ara, Sanabria jo l'entenc perquè, a veure, per davant té jugadors, o sigui, no és que el Barça tingui una davantera amb jugadors grans, a veure, té Neymar amb 21, després ve l'Adama, com ha dit el Pau, ho té difícil per arribar a triomfar. Altra cosa, el Barça s'hauria de plantejar aquesta marxa de joves promeses perquè Munir també no té contracte, després 3 jugadors del cadet també encara no han arribat a cap acord amb la directiva i potser poden marxar. Pol, Montferrer. Jo amb aquest tipus de jugadors que prefereixen marxar a Roma on no segur que juguin, abans que potser en 2 anys juguin al primer equip del Barça, trobo que ja se'n poden anar i que facin el que vulguin perquè trobo molt xulos perquè es creuen d'una qualitat que tampoc ho són. El Barça B tampoc. Això va passar amb Bojan, però
D'acord, perfecte. Parlem de la propera jornada de Lliga. Alguna cosa a comentar? Destacada? Bueno. Llevant, camp del Llevant no és un camp fàcil. Ara vindrà també els 2 partits de Copa contra el Llevant. Molt breu, sisplau. I, bueno, és un partit que s'ha de vigilar, però... Molt fred. 7-0 al partit de la primera volta. No hi ha res més a dir. Serà un tràmit. Suposo. Ica? Un partit, jo crec que fàcil. El Madrid visita el camp del Betis, que necessita punts, a veure què passa. I a veure si es nota a faltar la lesió de Neymar en 3 setmanes. Lluís? Queden 17 partits de Lliga i els 17 partits s'ha de sortir enxufat. Sí, contra qui sigui. Molt bé, doncs si us sembla tanquem aquest apartat, el primer apartat del programa, i anem cap a la càpsula esportiva. La càpsula esportiva d'Esport 99. La càpsula esportiva d'Esport 99. Avui li toca el torn de la càpsula esportiva a en Lluís Meia. De què ens parlaràs, Lluís? Us vinc a parlar de la Copa del Rei de bàsquet. Molt bé, endavant. Que es celebrarà a Màlaga el dia 6 de febrer, s'acabarà el dia 10, i que reuneix els 8 millors, en teoria, els 8 millors classificats de l'ACB, de la Lliga Endesa, de la Lliga Espanyola, a l'estadi on juga l'Unicaja habitualment a Màlaga. Ja hi ha 3 equips classificats matemàticament, el Madrid, que els números són per elogiar-los, 15-0 en la Lliga, 29 partits seguits guanyant, amb un bàsquet average brutal. El València el segueix darrere, segon, amb també la millor temporada de la història de València com a club de bàsquet, i l'Unicaja, que també està fent molts mèrits també a l'Eurolliga, també classificat, però no en cap de sèrie com els 2 anteriors. Dintre de la lluita d'aquestes 5 places restants, hi ha molts equips, per exemple el Barça, que tot i que demostrar un gran nivell de l'Eurolliga està florejant a la Lliga, que té pràcticament en guanyar el següent partit, ho té fet. L'Herbalife Canària, més o menys igual que el Barça, són equips que tenen molt marge, i a l'Iberostar Tenerife igual, equips que tenen una distància sobre els altres i que guanyen aquesta jornada que ve s'assegurarien a plaça. Més enrere, setè va el Guipúscoa Bàsquet, que entra entre aquest grup entre el Guipúscoa, la Penya, el Fiat Joventut, el CAI Saragossa, el Caja Laboral i el Bilbao Bàsquet, que estan lluitant i que depèn del que passi aquesta jornada veurem si es classificarà o no. Molt bé, alguna cosa més? Res més. Perfecte, Lluís, moltes gràcies per aquesta càpsula esportiva. Bé, ja per tancar el programa, voleu afegir alguna cosa més? Desitgem que la lesió de Neymar sigui curta i que torni... Han parlat de 3 setmanes, no? Sí. Fins a març parlaven alguns. No, però Han dit un mes. han confirmat 3 setmanes i arribarà per jugar al camp del Manchester City. Ah, és veritat. I si arriba en condicions, perquè potser si arriba sense haver jugat abans, potser s'espera la tornada per ficar-lo. Molt bé, perfecte. Doncs moltes gràcies pels vostres comentaris i moltes gràcies a tothom que ens escolta des del canal YouTube Esport 99, un programa d'esport fet per gent de la generació de 1999. Moltes gràcies i fins la propera setmana. Fins la propera.